Bon divendres, com esteu? Benvinguts a La Finestra. Nosaltres avui, per acabar la setmana, parlarem de col·leccionisme, perquè aquest dissabte torna a la plaça de l'antic hospital el Mercat Olot Antic, on s'hi poden trobar tota mena d'objectes de col·leccionisme. Avui ens introduirem en aquest món i sabrem com els ha afectat la pandèmia i ho farem amb dues de les persones que fa més anys que s'hi dediquen aquí a la comarca. Són en Joan Gelis, el president del Cercle Filatèlic i Numismàtic d'Olot, i en Salvador Plantalet, que és un dels seus col·laboradors, també col·leccionista i historiador. Benvinguts a tots dos. Bona, moltes gràcies. Quant temps fa després de tota aquesta situació que els mercats com l'Olot Antic han tornat al carrer? Bé, realment el mes passat vàrem fer el primer, després del tancament, i ara ja estem disposats a fer el segon, amb més amplitud i amb esperances de que hi hagi més afluència de gent. Heu hagut de prendre mesures per adaptar-vos a la nova normalitat també en els mercats d'antiguitats i de col·lecció? Sí, evidentment. O sigui, hem hagut de guardar més distàncies de seguretat, els passants pues, no poden tocar tots els objectes, hem de tenir líquid desinfectant a disposició de la gent que passa. Bueno, certes coses habituals que hem vist en tots els negocis i estaments. Heu notat que la gent us visita menys a causa de la pandèmia? Segurament hi ha molta gent aficionada a aquest món, que és gent gran, no? Com us ha afectat? Sí, la gent gran és reàcia de moment a sortir encara habitualment al carrer i llavors això s'ha notat. La veritat és que notem menys gent i bueno, hi també ha hagut altres alternatives, que la gent doncs, a través de l'internet pues, té una finestra oberta a molts més espais sense haver de sortir de casa. Per tant, us ha obligat a adaptar-vos d'alguna manera també als col·leccionistes? Sí, sens dubte. Els mercats són fantàstics perquè et posen en contacte directe amb els col·leccionistes i és que millor que poder parlar d'aquells temes que més t'agraden, sens dubte. El que sí que és cert és que d'uns anys ençà, sobretot amb la gran norma difusió que ha representat la internet, avui dia, més enllà dels mercats tradicionals, doncs hi ha tota una xarxa que en la qual doncs, persones allunyades milers de quilòmetres es poden posar en contacte, parlar de temes que els poden interessar i, si hi ha sort, trobar una peça que et pugui engrescar i adquirir-la a través d'una operació. Per tant, tot i reduir-se l'activitat al carrer, internet us ho posa més fàcil, diríem? Internet és una eina extraordinària, només que a vegades un corre el risc de que davant de l'accés d'informació un es pot arribar a confondre, però per nosaltres, que sobretot el que ens defineix com a col·leccionistes és que som profundament curiosos, si vols una curiositat intel·lectual doncs per anar més, per rascar què hi ha al darrere de cada objecte, doncs ha estat una font d'informació extraordinària. Si saps què busques, sens dubte és molt més fàcil doncs, trobar-ho i internet doncs, ha estat una eina meravellosa en aquest sentit. Fins i tot aquests mercats acaben sent punts de trobada pel mateix sector, no? Molt important per fer intercanvis, trobar possibles objectes. Sí, o sigui, el mercat és el punt de trobada en viu de les persones que, a part del col·leccionisme que els uneix, crea una amistat, una relació, un assessorament. Bueno, el mercadillo és imprescindible i ha de ser perquè realment és on te fas un cop d'ull, on te distreus i on és un punt de trobada per tots els col·leccionistes. Quantes persones més o menys de la comarca o de fora hi tenim participant en aquests moments al Mercat Olot Antic? Doncs hi ha unes 10 paradistes, no venen sempre tots, però habitualment hi ha de 6-8 com a mínim que estan amb objectes diversos doncs, exposant allà tot el que poden trobar altres persones que estiguin cercant alguna cosa que els hi faci curiositat o per la seva afició. Però no són tots garrotxins, no? Venen d'altres punts? No, en aquests moments són tots garrotxins. Probablement més endavant, doncs, si això es torna a ampliar i es torna a agafar el ritme normal, doncs vindrà algú més de fora. Però aquest mercat que tenim aquí a Olot bàsicament és garrotxí. Es diu que en aquest tipus de mercats es pot trobar de tot. Penseu que qualsevol objecte es pot col·leccionar? Sí, és que això és infinit, o sigui, es pot col·leccionar de tot, no? Evidentment hi ha una cosa que és l'espai. Si una persona col·lecciona cotxes antics, doncs necessitarà una nau molt gran. Un garatge molt i molt gran. Però en el mercat no és aquesta la situació. O sigui, la situació és de buscar coses, objectes decoratius, col·leccionables històricament, paper, postals,
monedes, bitllets, artesania, llibres, tot això és el que realment en un mercadillo hi sol haver-hi. Clar, com diríeu que es determina quan un objecte és de col·lecció, el seu valor, diríem? És que quan hi barregem el valor de les coses, sí, es complica. Clar, podem parlar de valor econòmic, històric, esclar, fins i tot la i bellesa tant estètica, sí, no?, d'un objecte. I tant. Evidentment, la raresa i la conservació són fonamentals per determinar un valor. Però el col·leccionisme del que estem parlant mai és aquest col·leccionista de grans tresors. O sigui, avui un quadre únic d'un artista molt famós pot valer, com veiem a la premsa, doncs, milions d'euros, no? I en canvi, una moneda, per exemple, per més rara, per única que sigui, difícilment te faci de mig milió a un milió, difícilment. I té la mateixa raresa i el mateix, potser més valor històric. Bueno, és, o sigui, el valor sempre és molt relatiu. Tot això, en part, ve determinat també per la llei de l'oferta i la demanda. Lògicament, és probable que hi hagi molta més demanda per pintures de determinats artistes que no pas per una moneda. Tampoc ajuda en aquest sentit de la moneda el fet de que en molts casos són monedes fetes seriades, de manera que no se'n fa només una. S'han conservat, d'alguns casos s'han conservat poquíssimes. Recordo fa uns anys a Barcelona aquella subhasta en les quals es varen vendre dues peces extraordinàries, sí, dues peces d'or de 100 escuts, que són, vaja, no crec que se'n coneguin en tot el món més de 10 peces. I tal com diu en Joan, no varen assolir, home, amb impostos i tots, probablement en torn d'un milió d'euros. Però no és per això, estem parlant d'un gasto del tot excepcional. La major part del col·leccionista, dels col·leccionistes que nosaltres coneguem i que hem tractat, doncs són, en aquest sentit, molt més modestos. Es marquen una fita, perquè és important que en el món del col·leccionisme et marquis uns límits. Uns límits que poden ser de tota mena, no sé, poden ser econòmics, però normalment, el que jo quan parlo amb altres col·leccionistes i tracto doncs d'orientar-los una mica, és que primer de tot marquin uns límits del que volen fer. Perquè un fins on no, volem arribar, no? Ni més ni menys. No es tracta només de col·leccionar postals, sinó, per exemple, col·leccionar postals de la Garrotxa o d'Olot, o no es tracta de col·leccionar monedes de tot el món, sinó que, escolta'm, jo t'aconsello doncs, que limitis l'espai, perquè això et permetrà doncs, especialitzar-te molt més i aconseguir doncs, una certa lògica en la teva col·lecció. Ens n'heu portat un exemple dels objectes que podem trobar en les vostres col·leccions i també en aquest tipus de mercat? Són aquestes monedes que tenim aquí. Expliqueu-nos. Sí, a grans trets. Bé, Joan i jo us hem portat aquí unes quantes peces, aparentment totes són monedes. En realitat, les dues més grans, començant per la part inferior, són dues medalles. La gràcia és que no són medalles ni tan sols catalanes, sinó que són medalles franceses. I es varen fer per commemorar les victòries del rei Lluís XIV de França durant la conquesta de Catalunya entre finals del segle XVII i els primers anys del segle XVIII. Concretament, n'hi ha una que ara no sé quina és la que us ha quedat més marcada, però la que veieu, com podeu veure, en l'anvers hi apareix l'efígie del rei de França, de Lluís XIV, amb una qualitat artística notable, i és que la principal finalitat d'una medalla, i més durant aquest període, és la propagandística. I en el dors, en el revers, que en diem nosaltres, doncs apareix concretament la referència, en aquest cas, a la captura de Palamós, que es va fer durant aquestes campanyes bèl·liques de finals del segle XVII. Després us n'hem portat també les dues de dalt, ens han semblat prou interessants, són dues peces de 8 rals. Són encunyades en seques americanes, és a dir, en els dominis colonials espanyols d'Amèrica. N'hi ha una que és la que apareix doncs, amb aquesta creu característica, que és el que en termes numismàtics es coneix com a macuquina. I és una peça, és un simple tros de plata damunt del qual s'hi ha estamplat a cops a martell doncs una imatge que en aquest cas són les armes de la corona de Castella. I l'altra, que ja per si donaria d'un programa sencer, no sé si t'hi has fixat, però porta unes marques xineses a sobre. I és un exemple per explicar-vos que la peça de 8 rals espanyola va ser, de la peça colonial, va ser la primera moneda universal. Carai. És a dir, la riquesa de les mines espanyoles era tal
que permetia no només abastar el propi mercat colonial, sinó, en aquest cas, enviar part de les monedes des de les colònies espanyoles a Amèrica a les Filipines. I des de les Filipines, els comerciants xinesos anaven a aconseguir la plata, que després era reutilitzada amb una prima sobre el valor de plata aproximadament entre un 25 i un 30%. Vol dir que en realitat no circulaven pel seu valor, sinó per un 30% més. Realment tot el món de la numismàtica ens donaria cada moneda gairebé per un programa, Salvador? Sens dubte, sí. No vull extendre'm, ni molt menys. Com a curiositat final, les últimes, les més petitones que us he portat són de la Garrotxa. Són monedes, les més petites, les de la part inferior, són pellofes, que eren monedes eclesiàstiques, fetes des del segle XVI fins a finals del XIX o principis del XX, i eren les monedes que es donaven als capellans a canvi de que per premiar la seva assistència a les misses. Els capellans, durant els segles XVI, XVII, XVIII, cobraven de la pròpia comunitat un salari fixe i un salari variable. En funció de la seva assistència a les misses i a celebracions diverses, cobraven aquest variable, que era pagat en pellofes. I per acabar, t'he portat dues monedes del període de la Guerra Civil Espanyola, concretament dues emissions d'aquí a la Garrotxa. Aquestes dues d'aquí, no? Correcte. Una que es veu una falç i una aixada, que és feta per el Sindicat Agrícol de Tortellà, i una altra de ferro, que feta per l'Ajuntament d'Olot durant la Guerra Civil. Són 10 cèntims. Entenc que vosaltres, per tant, esteu especialitzats en numismàtica, tots dos, en col·lecció de monedes, o també col·leccioneu altres objectes? Sí, jo te voldria explicar, que abans l'ha dit en Salvador, que s'han de marcar uns límits. Jo, de jovenet, ja que tenia 16 anys, col·leccionava monedes. I llavors, al final, t'adones compte que no arribes al lloc. D'aquí vaig quedar amb moneda espanyola, colonial, sobretot de les Amèriques, i finalment vaig tenir molt clar que el que tenia que fer era moneda catalana. I moneda catalana és tan extens que ningú s'ho pot imaginar. Per tant, és anar acotant, però sempre hi ha més per buscar. És Catalunya, la Catalunya Nord, Sicília, Sardenya, Nàpols, Regne de València sota els comtes catalans. És impressionant. De fet, tot èpoques... això us ha portat a engegar un projecte que teniu entre mans i que veurà la llum a la tardor. Què ens podeu explicar? En tot cas, la tardor, veurem, de cara l'any que ve. En Joan i jo ens vàrem, degut a la nostra afició, ens vàrem plantejar la possibilitat de mirar de fer un recull de totes les emissions de moneda que s'han fet al llarg de la història a la comarca de la Garrotxa. I en aquest sentit treballem. De fet, encara aquesta setmana ens hem trobat un parell de dies i mirem d'aproximar i de recollir, insisteixo, no, per un costat la presència, explicar una mica com apareix, com arriba la moneda a la nostra comarca i a partir d'aquí fer un inventari del que han estat les emissions que s'han fet al llarg de la història, que fins a arribar pràcticament als nostres dies. Penseu que hi pot haver gent que tingui aquest tipus de monedes que esteu documentant a casa seva per herència familiar o per tradició? Us ajudaria que es posessin en contacte amb vosaltres? És molt possible, possible, perquè la numismàtica una cosa que té és que el dia menys pensat tens la sorpresa de trobar una peça inèdita que no es coneixia o que es coneixia bibliogràficament però que no es havia trobat mai. I això doncs, passa a vegades en col·leccions antigues, que han quedat arraconades, i si algú no treu la pols, per dir-ho d'alguna manera, doncs no apareix mai en el mercat. Quan apareix en el mercat, pels historiadors, pels molt aficionats a la numismàtica, i si no són monedes pot ser una altra cosa, però en aquest cas que parlem de les monedes, home, és que el primer que s'ha de fer és publicar-ho. I com han de fer per posar-se en contacte amb vosaltres, si fos el cas? Si et sembla dient, doncs deixarem uns correus electrònics i aleshores, si ens volen enviar doncs, una fotografia de la peça, o sigui una postal, una moneda o un material divers, vaja, gustosament, tant en Joan com jo, els respondrem i els hi direm, doncs, els hi donarem informació, si és que la sabem, i si no, els adreçarem doncs, a gent que en pugui saber més que nosaltres. El sabeu, el correu en tot cas és el Cercle Filatèlic i Numismàtic de la Garrotxa, no? Sí, el que passa que te'l deixarem perquè ara seria i tant que sí. Complicat donar-lo. I tant. Doncs Salvador Plantalec, Joan Geris, encantats d'haver-nos introduït una miqueta en aquest món tan curiós del col·leccionisme.
Fem una crida sobre això que acabem de comentar i també a tota la gent que li hagi picat la curiositat que s'apropi demà dissabte a la plaça de l'Hospital al Mercat Olot Antic. Moltes gràcies i fins la propera. Gràcies a tu. Moltes gràcies.